Continuem, doncs? M'encantaria. És el que volia sentir. No t'immutes, eh? M'està pujant la mosca al nas. Em sorprens. Potser ets un alienígena, però lluites molt bé per ser un ésser orgànic. I el Goku és més fort que tu i tot. Però què dius? Potser aquell patata se'n va avançant el temps, però ja està. Ara ja torno a estar per sobre d'ell. Que bé. Llavors no en tindré cap de problema per derrotar-vos. Què has dit? Vinga, fot-li fort, Vegeta! Impressionant! No tenia ni idea que el meu pare fos un guerrer tan bo. I pensar que encara lluita contra un dels androides reprimint part de la seva força. No, el que temia està perdent. Mireu. És gradual, però és evident que l'androide l'està desgastant. Mireu, Sinnoh. Ella té energia infinita, però el Vegeta va perdent resistència en cada moviment que fa. Pare!